Farem un treball com aquest, ens inspirarem en un poema per fer un dibuix sobre aquest i posarem el poema amb un codi QR per poder-lo escanejar. Per fer això, a internet hi he buscat un poema que m'agradés. En aquest cas l'he buscat sobre la tardor, però podeu triar vosaltres el tema que vulgueu. Per exemple, ara que s'apropa Nadal, podeu fer Nadal. Quan tingueu un poema que us agradi, seleccioneu aquest poema des del títol, passant per l'autor i el poema. Depenent de la pàgina que trobeu, si voleu, podeu fer simplement el poema. D'acord? I fem, com sempre, Ctrl+C per copiar. Després anirem a la pàgina qrcode.es. Teniu l'enllaç al Moodle, també, I seleccionarem això, generar tu código QR gratis. Clicarem i el que volem és fer un codi QR a partir d'un text. Per tant, seleccionem la pestanya del text, cliquem a dintre i quan veiem el cursor que fa pampallugues fem Ctrl+V per enganxar el text. Fixeu-vos que s'ha enganxat tot el text. Clicant aquí podeu fer això més gran i llavors ho veieu millor. Finalment, el que farem és generar el código QR. Clicant a Tamaño podeu seleccionar una mida més petita i després torneu a generar el codi. Quan tingueu el codi QR generat, cliqueu a aquest botó que diu Descargar PNG. Ja s'ha descarregat. Recordeu que des d'aquí podeu anar a mostrar la carpeta de descargues. També la teniu a l'escriptori. D'acord? Quan tingueu el codi QR aquesta carpeta, botó dret, canvieu el nom i sobretot anomeneu-lo correctament. Això, per exemple, és el poema bolet. Intro. I l'arrossego un momentet, per exemple, a l'escriptori. Tanco i ara me'n vaig a obrir el programa Paint. Faig el dibuix utilitzant les eines dels pinzells, els diferents gruixos, colors. Recordeu que per pintar podeu fer servir el pot de pintura per anar més ràpids, podeu fer servir formes. Imagineu-vos que ja esteu. Ara el que volem fer és enganxar el codi QR, que és una altra imatge que tenim guardada aquí a l'escriptori, recordeu. Per fer això hem de vindre a l'opció aquesta que diu Enganxa i triem Enganxa des de. Busquem a l'escriptori la imatge, que és aquesta, i l'obrim. Pot ser que s'us faci gran o molt petit. En tot cas, amb aquests quadradets, abans de res, no cliqueu, fiqueu el ratolí en aquests quadrats blancs buscant aquest símbol, molt bé. Feu la imatge més petita, l'arrossegueu allà on vulgueu, a un cantó del dibuix que no molesti, i després ja cliquem a fora. Quan acabeu el vostre treball, l'heu de guardar. Veniu al botó blau, anomena i desa, guardeu a l'escriptori, poseu, si us plau, un nom correcte, per exemple, poema bolet QR i els vostres noms, i ho guardeu. Tanqueu el programa i aquí tenim, doble clic, el nostre treball acabat. Ara ho he fet molt ràpid, però recordeu que ho heu de fer amb més gràcia. D'acord? Aquest treball, com sempre, l'heu de guardar al vostre Drive, al vostre pendrive i enviar-lo per correu al vostre professor.